notícies de tot el món només parlen d'una cosa. Parlen de la cavalcada de Reis de Salt. Més informació a... Hola, estem aquí, bona tarda a tothom. Ja fa temps que no gravem res, és que la fred no ens deixa sortir de casa, però bueno, avui estem aquí, que és la nit de Reis. A mi m'agrada veure una mica com s'ha preparat tot això, ¿vale? Ens entrevistarem algunes persones i perquè veieu que això porta una mica de feina, molta feina, i sempre demanen que Salt s'impliqui a tota aquesta moguda que tenim, ¿vale? O sigui que anem a parlar amb algú. A veure, parlarem amb aquesta noia. Hola, bona nit. A veure, un moment. Com va la nit o la tarda? Molt bé, va molt bé. Sí. Feina. Home, jo veig que una mica anem una mica de... Una mica, sí, però bueno, tot es farà. Bueno, però, arribem segur? Sí, i tant. Això de sobres. Vale, molt bé. Aquesta és que s'està vestint una mica perquè, clar, aquí estan acostumades al seu país, no? Aquí fa una mica més de fred. Tenim que... Clar, ja han vingut una mica d'avions i tal. Com veieu aquesta gent avui? Bé, molt bé, molt bé. Com cada any, perfecte. Han vingut tots? Han vingut tots. Molt bé, o sigui, no s'ha quedat ningú enrere. Molt bé. Mira, ara estem aquí amb aquesta noia que està pintant. I li farem unes quantes preguntes. Fa molt de temps que col·laborem per aquí? No, és el primer any. Bueno, quan era jove sí, però ara és de més gran, és el primer any que vinc a col·laborar. I què t'assembla tota aquesta moguda que hi ha? Bé, està molt ben organitzat, Sí, tenen un quadre aquí molt ben muntat, sí. Bé, jo he vingut abans i sí, superbé, Una maquilla, una altra pinta... Jo trobo que això és estupendo. Ja veig molta gent, vull dir que aquest any també hi ha molta gent, no? Sí, bueno, han dit que hem de maquillar 130 persones i els del campament ja estaven maquillats, vull dir que molta gent, sí. Anem una mica allí, una mica corrent. Sí, una mica tard, una mica... Arribem segur, Sí, espero que sí. Molt bé. Bueno, pues... mira, aquí tinc una altra noia que ve tard, com sempre. A veure, un moment, sisplau. Vostè per què sempre arriba tard als puestos? Aquí estamos construyendo ilusión. Bueno, esto es bonito. Sí, claro que sí, para que todos los niños de Salt puedan disfrutar de la venida de los Reyes Magos. Bueno, este año veo que viene mucha gente, ¿no? Sí, por suerte tenemos mucha participación este año y estamos muy contentos. Muy bien, pues yo me alegro de todo esto, Bueno, que vaya bien y siga maquillando, que hoy vamos un poquito tarde, No, vamos muy bien, está todo muy bien organizado. Muy bien. Hola, mira, estem aquí amb la princesa Sant Mancant, sí, no? Ho dic bé, bueno, va. Que és la que ve abans dels Reis. I tu vens abans per fer què? Jo vinc just després de Nadal per recollir les cartes dels nens i així me les poden anar donant i poden arribar als Reis abans. Perquè hi ha moltes cartes i necessiten una mica d'ajuda, no? Exacte, necessiten una mica d'ajuda i jo em passo la setmana abans per tots els barris de Salt i així puc anar recollint totes les cartes dels nens. Saps si els Reis ja han pogut veure alguna carta d'algun nen que no s'hagi portat gaire bé? El tema dels nens que no es porten gaire bé és més cosa dels carboners, que estan al final del campament. Però sí, els Reis han començat ja a llegir cartes, ahir vam arribar al campament i ja van començar a fer la seva feina de llegir totes les cartes. Sí, ja ho tenim tot a punt. Sí, que hi ha algú que, bueno, ara anirem a preguntar ja, a veure qui s'ha portat bé i qui no. Molt bé, moltes gràcies. Ara anirem a preguntar una mica a Sa Majestat, el rei, és el Melchor, a veure com va la nit, i la mainada. Hola, Sa Majestat, Melchor. La Daniela va una foto. Vine cap aquí, que la Daniela va una foto amb el rei. Hola, Sa Majestat. Hola. Com va aquesta nit? Hi ha molta mainada? Aquesta nit està plena de mainada, d'alegria, de joia, i amb la clau màgica que tenim podrem entrar a totes les cases sense fer soroll i deixar tot el que han demanat. És la nit màgica, i que tothom, quan vagi a dormir, faci un pensament per la pluja, que avui ens ha caigut una mica, però la necessitem molt. Ses Majestats us saluden. Molt bé, la pluja a partir de demà, Molt bé, que vagi molt bé la nit, adeu. Gaspar, a veure, el Gaspar.
Com va tot això? Tot bé? Molt bé, sí, molt bé, molt bé. Els nens estan molt entusiasmats. N'hi ha alguns que estan una mica... i d'altres que ja... Ja, és que clar, amb aquells cabells i la barba una mica, bueno, però... Ja, però clar, d'any en any, doncs clar, no donen temps de... I n'hi ha alguns pobrets que és el primer any i estan una mica... Sí, estan una miqueta massa sobtats, vull dir que no... M'han comentat que a la nit feina avui, no? Oh, sí, noi, aquesta nit sí. Però bueno, ens han dit que ens posarien beure pels animals, que ens posaran menjar alguna per nosaltres, vull dir que... Bueno, menjar que sigui... no tanta galeta ni tant, no? Una mica més... pomes i tot això, no? Ara que no se sent ningú, jo he demanat un gin tònic. Ah, bueno. Bueno, a veure, de tot es té que veure, no? Vale, cap problema. Cap al final de la nit, al principi, no? Al final de tot, evidentment, i unes llenties també ens posaran, de tot, de tot. De tot, bueno. Pues bueno, que vagi molt bé la nit, i que tot vagi molt bé. Que vagi bé, adeu. Avui ara anirem amb el Major Gaspar i el Baltasar, que de fet és el que a la mainada sempre els agrada més. Jo quan era petita era el meu preferit, que ho sapigueu. Ara anirem a veure com va. A veure, senyor Melchor. El Melchor parlarà català perquè saben tots els idiomes de tot el món. O sigui que, com va la nit? Molt bé, molt bé. Home, crida una mica més perquè si no, no te sentirem, La nit com va? Molt bé, va molt bé la nit. Molta mainada, no? Sí, molta. Tindràs molta feina avui. Sí, molta feina per la Pobla de Salt. Vale. S'han portat bé la mainada aquest any? Tots s'han portat bé, molt bé. Home, a mi m'han dit que alguns molt malament allà amb el carbó, No pensis tu, que vull dir que te volen treure feina. Però tu creus que bé, no? Jo crec que bé. Pues que vagi amb una bona nit de Reis. Molt bé, que vagi molt bé. Adéu. Però anem a la taula dels carmels. Però bueno, carmels, que pocs, no, aquest any? Bueno, que fa una mica de mal... No, home, jo dic per els dentistes i tot això, no? Oh, si la mainada es raspalla bé les dents després de menjar carmels, no passa res. Sí, que podem menjar carmels avui? Clar que sí, molts, tots els que vulguin. Avui és la nit de menjar molts de carmels i portar-se molt bé. Tu què opines d'això? Com te va? Bé? Sí. Mentre la rentin les dents, que facin el que vulguin. En donem com vulguin. Bueno, pues ja sabeu, mengeu molts de carmels, però després les dents ben netes. Que vagi molt bé la nit de Reis. Adéu! A veure, veig molts de noms aquí, Molts de regals, molta feina, no, noia? Moltíssima. Home, jo crec que més gent aquí, per fer regals. Bueno, som moltes, ja. Ja ens organitzem. A més, tenim els de la tirolina allà dalt, que també ens ajuda. És veritat, ja ho he vist abans. Va baixant, no? Ah, el taller ho teniu a dalt. Exacte, tenim el magatzem de regals a dalt. Després aquí tenim els últims regals. Aquí els emboliquem, tenim els últims ja preparats per aquesta nit. I veig noms, no? Per aquí veig algun nom. Gina, Clàudia, Júlia, Clara... Ui, molts de noms per aquí, Joana... Ui, mama i papa... Aquí hi ha de tot, Bueno, que tothom tingui el seu paquet, no? El carbó no el veig jo per aquí. Els carboners estan allà baix. No, sí, ben lluny, no? Ben lluny no. Tu t'has portat bé, no? Home, jo clar, sóc un patxo. No, i... Ah, no, els patxos sempre nosaltres, clar. Sempre. Jo també, jo ja li he dit que a casa meva no vinguin. Ah, no, clar, nosaltres sí que vindrem a portar-te algun regal. Que vagi molt bé la nit, i molta feina avui. Adéu. Del pa. I les coques, avui molta feina, no? Coques i el pa. Sí, estem tenint molta feina i amb molts anells. Això. Molta alegria. Amb molta alegria, clar que sí. La il·lusió que fa veure els nens. I moltes coques avui. Sí. Bueno, les coques per demà, el dia de Reis. Clar, per demà. Bueno, sí. M'alegro molt, que tot vagi molt bé, molt guapes, Moltes gràcies. Gràcies. També. Que vagi molt bé, guapes. Adéu. Aquí els carboners, no? Veniu cap aquí una mica, a veure. Aquest any teniu molta feina a fer carbó per la mainada? Sí, molta. Sí. Molta, massa. La gent es corta. Sí, està tot molt bé. I avui farem tots els reis.
tan malament ha hagut a la gent. No, home, no, tots no, home, uns quants. Uns quants. Uns quants, però hem pintat amb bastanta gent, eh? No me diguis. No, home. Que s'escapaven de nosaltres, eh? Això serà... Perquè no volien acceptar-ho, que això és pitjor. Home, home, jo veig que feu molt i molt de carbó, eh? Tant i tant és necessari, no? Sí, perquè el que passa tenim carbó perquè els nens no que es portin bé i nosaltres posem una mica de... Vale. O sigui que teniu una nit una mica enfeinada, no? Ja. Pues jo no vull que entreu a casa meva, jo m'he portat molt bé, o sigui que... Jo no, por favor. Ja veurem. Ja veurem. Mirarem la llista, a veure si hi ets. Bueno, vale. Jo m'he portat bé, eh? Miro la llista, però jo m'he portat molt bé. Que vagi molt bé la nit. Igualment. Adéu. Bons Reis. Hola, bona nit. Mira, avui han arribat els Reis Mags a Salt, però clar, tenen que fer un corregut una mica per tots els carrers. I hi ha la protecció civil, aquests 3 senyors, homes, nois molt guapos, que els acompanyaran tot el camí. Com veieu aquesta nit? L'esperem que no plogui, que pugui aguantar tota la nit i que els Reis portin moltes i moltes coses als nens. Bueno, t'hauràs portat una mica bé. Una miqueta sí, una miqueta sí. Com veus la nit? Molta gent, molta mainada. La mainada està una mica molt il·lusionada, no? Bueno, jo espero que hi hagi molta gent, molts de nens que disfrutin d'aquesta nit tan màgica i especial i bueno, aquí estarem nosaltres per donar-li un cop de mà i ajudar i que els Reis arribin on han d'arribar per portar els regals a tots els nens de Salt i del món, vamos. Vale, però és que a part dels Reis, jo he vist aquí carbó. O sigui que també hi haurà nens que tindran carbó aquesta nit. Imagino que sempre hi ha algú que no s'ha portat massa bé i algú de carbó li caurà. Esperem que no siguin massa i s'obri molt de carbó i els regals sí que arribin on han d'arribar. Potser siguin nens grans, eh? Sí. Bueno, i aquí tenim... Com t'has portat tu? Jo, a mitja. Bé. Jo bé. I aquesta nit que és molt màgica, no, per la mainada? Home, sí, de sempre, sí. Molt màgica. Molt bé. Que no hi hagi cap res que passi, que tot vagi molt bé i que la mainada agafi els carmels tranquils i que tot vagi molt bé. Gent, sí. Que no hi hagi cap res. Ferit. Bueno, i que no plogui, que és l'important. Això també, és molt important. Bueno, també hi ha una noia, que clar, és que no pot ser que no hi hagi una noia. Bueno, com veus la nit? Complicada, esperem que no plogui, però tenen els Reis molta feina avui a la nit. Per això no pot ploure avui, no, que plogui a partir de, però avui no. És el que estem esperant, que no plogui i poder donar que els Reis arribin a totes les cases i portar-li tots aquests regals i il·lusió als nens. Bueno, entre tu i jo, t'has portat bé? Jo, bueno, sí, ho intentem. Costa una mica, però els companys sempre m'ajuden a portar-me bé. Bueno, els companys són els companys, però tu bé, no? Sí. Però bueno, que passeu una bona nit, que esteu tots bé, que no passi res, que no plogui i que els Reis arribin a casa, eh? Molt bé, moltes gràcies. Bona nit.
vostè per aquí? Repartir carbó a tothom. No, home, la mainada s'ha portat molt bé, no repartiu tant. No crec que s'ha portat bé, no, hi ha molta que no, eh? I tothom ha dit que molt i molt i molt bé. Tu tens acostat a la càmera, no t'has aportat bé. Home, jo he vist que fèieu molt de carbó aquest any. La teva càmera, Jo no. No repartiu gaire carbó, eh? no gaire. Hola, muchas gracias por dejarme entrar en vuestra casa y por dejarme grabar el vídeo desde vuestro balcón. ¿Me permitís presentaros, por favor? Vídeo. Vale, pues muchas gracias. Y ahora vamos a esperar a los Reyes y a grabarlo. Esperemos que lo traigan muchas cosas. Y esta fiestecilla que hay aquí abajo. Els reis de Sant Celoni porten coses bones.
Home, per què t'han pintat de carbó? No ho sé. Home, t'has portat bé, no? Sí. Pues, li tenies que haver dit, m'he portat molt bé, no em pintis. Sí. Home, és que la gent que es pinta de carbó és perquè li portaran carbó. Potser. No, home, tu t'has portat bé. Sí, sí. Vale. Molt bé, guapa, que vagi molt bé la nit. Adéu. No sortiràs. T'has portat bé? Sí. Sí? T'aportaran moltes coses als Reis? Quin rei t'agrada més? Home, quin rei t'agrada més? El blanc, el negre, el ros? Quin? El ros. El ros t'agrada? T'has portat molt bé, m'ha dit la mama. Sí? I tu, t'has portat bé? Sí. Oh, I quin rei t'agrada més? El ros. El ros? Bueno, i qui li has demanat als Reis aquest any? No ho sé, no me'n recordo. Home, però algú sí, una nina? Sí. Una bicicleta? No. Pintures? Sí. Un estuig? Sí. Llibres per llegir? Sí. Oi, però li has demanat moltes coses. T'has portat molt bé, doncs? Sí. Bueno, aquesta nit he dormit aviat. Sí. A quina hora tenies de dormir? Molt aviat? Sí, molt. Molt bé. I el papes també ha dormit tots? Sí. Molt bé. Ja a dormir. Molt bé. Pues jo m'alegro, te porti moltes coses als Reis. Molt bé, guapa. Adéu. Visca els tres reis de l'Orient, que porten coses a tota la gent. Una botifarra per la meva mare i un got de vi pel meu padrí. Una de coca per la meva boca i un tros de pa pel meu germà. Una bicicleta per la senyoreta i uns calçotets per senyorets. Molt bé! A tota la gent, una botifarra per la meva mare i un rot de vi pel meu padrí. Un tall de coca per la meva boca i un tros de pa pel meu germà. Una bicicleta per la senyoreta i uns calçotets pel senyoret. Visca els tres reis de l'Orient, que porten coses a tota la gent. Una botifarra per la meva mare i un got de vi pel meu padrí. Una bicicleta per la senyoreta i uns calçotets per senyorets. Has de dejar la mama? Molt bé, Barra per la meva mare i un got de vi pel meu padrí. Tornem-hi, va! Visca els tres reis de l'Orient, que porten coses a tota la gent. Una botifarra per la meva mare, un got de vi pel meu padrí, un tall de coca per la meva boca i un tros de pa pel meu germà. Que porten coses a tota la gent. Una botifarra per la meva mare i un got de vi pel meu padrí. Un tall de coca per la meva boca i un tros de pa pel meu germà. Una bicicleta per la senyoreta i uns calçotets per senyorets. A veure, com va Reis aquest any? Ui, no sé, una mica pobres. No, home, no, pobres no. A veure... No, home, no, van anar No, home, no. al campament, els carmels. No es tiren. No, recullen els carmels. Sí. Però t'has portat bé? Jo, molt. Sí, t'ha portat moltes coses. On a mi, no ho sé, no ho sé. Però tens que anar a dormir molt aviat avui, eh? Molt difícil, Tinc una colla, És igual, tu a dormir aviat. Bueno, ja obriré la finestra i m'aniré a dormir. molt malament. No, t'has portat malament? home, no. No, t'has portat bé. En Tobi vol anar a dormir. No, t'has portat bé. Home, jo t'he dit una. La fretxa! T'has portat bé o malament? Malament. No. No. Pues carbó. Ho sento. No. El pròxim any. Carbó pel papa, digue'm. Ah! Carbó pel papa. Bueno, jo
Jo crec que te portaran moltes coses als Reis. Sí? Sí? Bueno, doncs va, que ens portem moltes coses als Reis a tots! Com? Viscan els Reis de l'Orient, que porten coses per tota la gent. Una botifarra per la meva mare, un got de vi pel meu padrí. Visca els Reis! Visca els tres reis de l'Orient, que porten coses a tota la gent. Una botifarra per la meva mare i un got de vi pel meu padrí. Un tall de coca per la meva boca i un tall de pa pel meu germà. Una bicicleta per la senyoreta i uns calçotets pels senyorets. Li puc fer unes preguntes? Sí? Hola. El blanc. El blanc? Què li has demanat als Reis? Una impressora i un ordinador. Una impressora i un ordinador. I què faràs amb tot això, que és molt petit? No li has demanat, no sé, un Batman o una altra cosa? I un llibre? No n'has demanat una impressora i un ordinador? Sí. Tu ja sabràs amb una impressora i un ordinador, ja en saps. Bueno, t'ho portaran segur? Sí. T'has portat bé? Sí. Pues jo crec que t'ho portaran. Que passis una bona nit de Reis. Gràcies. Vale, adeu.